Comença al final. Quan un dia que sabeu que és dimecres comença amb la mena de sorolls propis d'un diumenge, ja podeu pujar-hi de peus. Alguna cosa no va com hauria d'anar. Me'n vaig adonar de seguida que vaig despertar-me, però a mesura que el cervell em va començar a funcionar millor, vaig dubtar de mi mateix. Al capdavall, era més probable que m'equivoqués jo que no pas la resta de la humanitat, encara que em costava d'entendre com em podia haver confós. Vaig continuar esperant, immers en el dubte. Després em va arribar a les orelles el primer indici de prova objectiva. Un rellotge. I un va tocar l'hora. Les 8 em va semblar. Vaig poder comptar les hores sense possibilitat d'error. Eren les 8, indiscutiblement. Llavors vaig tenir l'absoluta seguretat que alguna cosa no rotllava. Es pot dir que em vaig perdre l'espectacle de la Fi del Món. O bé, de la Fi del Món que jo havia conegut durant els 30 anys de la meva vida. Per pura casualitat. Ben mirat, tots els supervivents de les catàstrofes de qualsevol mena salven la vida per casualitat. Aquestes són les paraules amb el que John Weinberg comença el seu Dia dels Trífids. Una novel·la que es va publicar ja fa força anys aquí a Catalunya i que Ramon Folch i Camarasa havia traduït. Sortosament, l'Altra Tribu l'ha recuperat d'aquella primera edició que va publicar a la col·lecció de l'Esparver de l'editorial La Magrana. John Wyndham és anglès, un autor que va morir amb 63 anys i que es caracteritza per oferir-nos de nou una finestra oberta a l'entorn de la ciència-ficció. Recordem que la ciència-ficció seria una mica com la germana pobra del món de la literatura. En aquest moment, la literatura juvenil està dividida entre aquesta fantasy que recordem del món del Harry Potter i també el món dels adolescents amb les seves problemàtiques diverses que poden tenir. Doncs bé, per què hem escollit el Dia dels Trífids? Creiem que el Dia dels Trífids caracteritza un gènere literari, un subgènere literari dins del món de la literatura que mereix que els nostres adolescents coneguin, que és la ciència-ficció. John Wyndham es caracteritza per formar part també d'aquell grup d'escriptors en els quals hi podríem posar Wells, hi podríem posar altres noms de referència, i aquí és poc conegut, tot i tenir alguna altra obra traduïda. Essencialment el que ens ha arribat a nosaltres és el Dia dels Trífids. El Dia dels Trífids és una novel·la que jo crec que, a més, és com si l'haguéssim escollit pel moment que estem vivint i que hem viscut aquests darrers mesos. Com, en 24 hores, per uns fets casuals, en aquest cas uns meteòrits que arriben del cel i que deixen a tothom sec, regiren i donen la volta a una realitat concreta que esdevé en una nova realitat i mai més ben dit. Crec que els lectors els podem atrapar des d'aquest punt de vista, de dir, la literatura ja havia pressuposat situacions com la que ens toca viure en l'actualitat. Situacions en les que, en aquest cas nostre, que vivim en una pandèmia, però en aquest cas degut a uns meteòrits que deixen a tota la població cega. Però a partir d'aquí neix un altre element que el Dia dels Trífids ens introdueix, que és aquest terror fantàstic que neix arrel d'unes plantes de les quals n'extreien el que seria el combustible que utilitzava la civilització d'aquell moment, que de sobte comencen a prendre vida i comencen a envair tot el món. De manera que tenim una població cega a mercès d'una nova espècie, una planta que les comença a atacar. El protagonista d'aquesta novel·la el que fa és com sobreviure en situacions tan difícils com la que ens planteja. Per què també l'hem triat? No només perquè respon a una situació actual i no només també perquè ens agafa i ens introdueix la ciència-ficció, sinó perquè és una literatura de molt fàcil lectura en el que el ritme és molt constant, la tensió és
atrapa el lector des de la primera línia i de ben segur que el lector el podem atrapar, el podem enganxar gràcies a la literatura, però també gràcies a tot un seguit d'altres elements que ens poden servir per cridar l'atenció a l'entorn d'aquesta novel·la, que és, en aquest cas, hi ha una sèrie feta a l'entorn del Dia dels Trífids, una sèrie de segona, no va passar a la història, però ens pot ajudar a entendre-li. Fins i tot hi ha una pel·lícula filmada als anys 50 o 60 que també està inspirada en el Dia dels Trífids. Elements que ens poden ajudar a potenciar també el que seria aquesta novel·la. Per altra banda, la ciència-ficció és un element que en determinats lectors els hi és molt útil perquè obliden que no tota la literatura està plena d'emocions, sinó també pot estar plena d'històries, històries de ciència-ficció, d'un món que en aquest cas seria no una utopia, sinó tot el contrari, una distopia en la qual ens planteja un món diferent, un món que ha anat cap a un desastre i que permet donar respostes també a la situació que vivim avui dia. Animo a tothom a llegir el Dia dels Trífids, especialment mestres i educadors que de ben segur quedareu enganxats, i després també, per suposat, que a partir de la literatura de cos, de pes, de la ciència-ficció, de qualitat, de ben segur que també podrem atrapar els nostres adolescents.